ir, vam agafar al nostre col·lega, al sevillano, que ja s'ha anat, per cert, perquè com ell és molt catòlic, apostòlico romànico d'estos, li robar un doo-wop a Palau, un Wakis per a la gent més jove, i li obligarem a confessar-se. I el cura segur que el mira encara un poc rar. Sí. Però coll, a veure, anem a veure, robar-nos un pecat, pues ja està, tio. Que siga un doo-wop, tu tens que dir, si no te fas pastafari, saps? Si no aguanten un dels dos cantant durant 10 quilòmetres, que queden, o jo què sé, que quedin, fins a... com se diu això? Fins a Monte de Gozo com una Fins a perra. Monte de Gozo, com una perra. El que perdi té que entrar cridant a la plaza del Obradoiro viva el dios tallarín, o amo al dios tallarín, que mola més amo. Todo rebozado, con un poco de aceite, con un poco de sal, que lo comes tú y sales a bailar. Ramen. Un tallarín que se mueve por aquí, que se mueve. Trobo una barbaritat i se m'ha acudit una parida que estos dos me deixaran sense amics durant un any, però és que we are singing in the rain. I ara, en els informatius de Galícia del Camí de Santiago, us passarem amb el temps. Adri, com està el temps? Plovent! Ja està, gràcies Adri! Hola, hem fet un nou amic que es diu Molusquito. Saluda, Molusquito. Hola! N'hi ha gent que de normal va a la catedral i d'una pedra, un paver, nosotros vivim a Molusquito. A que lo bendiga Santiago. Veuràs tu que demà, quan deixi el Molusquito a la catedral, me posarà. Opineu on està el Molusquito? Españoles, Molusquito no se ha muerto, pero se ha perdido, es una putada. Molusquito ya no va a llegar a Santiago. En serio, o sea, no mola, tío. Sergi va de guay en plan de mira el tío, que el chubasquero, el tío de costat i el però bueno, li farem un homenatge a Molusquito, 5 segons o 10 de silenci, ¿vale? A partir de ya. Oye, el telemierda Entertainment. La telemierda Entertainment. Que mira, nos acaban de donar una pulsera para un festival individuales. Clarix, para toda la familia alcoholizada, me cago en la puta. Hostia, I'll meet you at the hideout where we can dream again. I'll tell you all my secrets, wearing courage like a second skin. The kids are all tired.